Això vol dir que tenien molts déus, com per exemple Zeus, Hera, Posidó, Demeter, etc. Per acontentar els seus déus, van inventar els Jocs Olímpics. Aquí podem veure una imatge de la seva moneda. Aquí podem veure els primers mapes antics fets pels grecs. Aquí podem veure un poli amb el seu port. Aquí podem veure una casa grega amb un pati molt gran. Aquí podem veure un jaciment arqueològic d'Emporium. Aquí un temple grec. Aquí els déus grecs que després els romans els van copiar. Els cartaginesos. Els cartaginesos eren de Càrtago, país que avui coincideix amb Tunísia. En els seus orígens eren una colònia fenícia, però es van independitzar i van rivalitzar el comerç amb els fenicis. Ells volien conquerir territoris per augmentar el seu poder al Mediterrani, però els